S'acaba l'escola, fa calor i els nens i nenes tenen ganes de sortir de casa. A Horta Guinardó, diversos equipaments públics organitzen activitats a l'aire lliure per pal·liar aquesta situació. És el cas dels dijous al Parc de la Ludoteca del Casal de Barri de la Vall d'Hebron. Han programat espectacles infantils d'entreteniment als jardins de Can Brasó pels dijous del mes de juliol. Els fan per sortir al barri i donar també aquest servei a tot el barri, no? I les persones que es vulguin apropar aquí. Més que només perquè la ludoteca és petiteta, llavors tenim poques places i que puguin accedir totes les persones del barri. Em sembla molt bé que ara que els nens estan més a casa, que han acabat el col·le, segueixin relacionant i, bueno, juguin. La veritat és que va molt bé, trobo, doncs, per fer barri o per conèixer gent o fins i tot per gent que és coneguda, però és un punt de trobada i, bueno, la veritat és que amb aquest temps ve de gust poder-ho fer i és una sort, la veritat. Estan entretinguts, estan amb més nens perquè els agraden estar junts i no estan a casa agobiats, no? I molt bé, molt bé, em sembla molt bé. Un altre equipament que ha decidit obrir-se al barri i traslladar la seva activitat fora de l'edifici és la Biblioteca de Can Mariner d'Horta. Amb l'activitat Contes a les places pretenen inculcar l'hàbit de la lectura als més petits. Activitats com aquestes, que es porten a terme a tot el districte, ajuden a que els nens i nenes continuïn gaudint del seu lleure d'una manera amena i educativa.